Hola, com et dius? Jo sóc Laura Masvidal. Sí? I sóc la muller de Joaquim Forn, conseller d'Interior, empresonat en una presó a Madrid des del dia 2 de novembre. Doncs, com tu has viscut el fet que s'ha d'anar a presó? La presó és molt, és un xoc molt sí. dur, perquè d'imaginar-ho a que passi hi ha molta diferència, perquè un cop entren a presó els aïllen de la societat. Doncs les... no són a Barcelona, són a Madrid. Són a Madrid, a 670 quilòmetres de casa. El viatge és de 3 hores en tren, més una hora de cotxe, d'anada, i després hem de fer les 3 hores de la hora de cotxe i les 3 hores de tornada. És a dir, que sortim a les 9 del matí i tornem a les 11 de la nit. És tot un dia perdut. Els fills han de fer absentisme de l'escola per anar-lo a veure. És, i a més les trucades només és una trucada al dia que poden fer ells, no en poden rebre, i per tant la incomunicació esdevé el principal problema. Se ha dit que no són molt ben tractats en la presó, tu confirmes? La presó no és la situació ideal per cap persona. De tota manera. I per tant, a Espanya les presons són un sistema que és molt anacrònic, sembla del segle XIX. Ser com la Modelo de Barcelona? Sí, és el mateix. Són presons aïllants, són de ciment, murs, molta incomunicació, i per tant és una cosa ja de per si molt dura. No és que els funcionaris els tractin malament, hi ha de tot, hi ha de tot. No és que el tracte sigui excessivament humiliant ni degradant, ells tenen una salut bona i són ben tractats, però la presó és un càstig molt dur, que a més una presó preventiva a tot arreu ha de ser dictada amb rigorositat, sota conceptes molt, molt regulats. No és una cosa que es faci normalment, una presó preventiva. És més, gent que té pràcticament condemnes curtes i tenen nanos petits, per exemple, no entren ni tan sols a presó, perquè la vulneració de drets dels infants a vegades es té en compte abans de que la gent entri a la presó. En canvi, en aquest cas, els han entrat a presó, una presó preventiva que qüestiona Europa i qüestiona molta gent a dintre d'Espanya. Se suposa per donar un càstig exemplificador, i doncs és això, que a la presó no és que els tractin malament, és que hi són injustament. Estan acusats de sedició i rebel·lió. Què vol dir? Pareix una mica segle XIX, trobo. Sí, la rebel·lió és un delicte considerat gravíssim a l'estat espanyol, perquè representa un aixecament violent en contra del sistema per revocar l'autoritat o el sistema. El govern de Catalunya, l'única cosa que va fer va ser permetre un referèndum, sí, prohibit per el Tribunal Constitucional Espanyol, però que la gent, ells es van presentar en unes eleccions amb aquest mandat, la gent els va votar perquè portessin a terme aquest mandat, que deia que convocarien un referèndum per saber l'opinió de la gent. Al final aquest referèndum va ser prohibit i el govern de Catalunya va permetre o va intentar poder fer aquest referèndum. I per això estan acusats de rebel·lió. No hi ha hagut violència, és cert que sí, hi ha hagut violència, però la violència ha vingut de l'estat espanyol mateix. El dia 1 d'octubre va haver-hi molta violència per part dels cossos de seguretat de l'estat espanyol, que a més van ser enviats a Catalunya amb una quantitat exageradíssima d'efectius per prohibir aquest referèndum, i l'única manera que van considerar que era efectiva per prohibir-lo va ser pagar a la gent que es concentrava en els col·legis, àvies, nanos, tota la gent que es concentrava als col·legis per poder votar. Van ser reprimits, pagats per la policia espanyola. És a dir, que sí que va haver-hi violència aquest dia, però per part de les forces de seguretat, i tot i així el referèndum es va dur a terme.
Però després, doncs, hi ha hagut aquest 555 on l'Estat ha repres el poder sobre la Generalitat de Catalunya, doncs és l'Estat espanyol que està dirigent a Catalunya. I després hem tingut una elecció oficial organitzat per el govern espanyol mateix, però ha guanyat els independentistes, però no tenim encara, potser dilluns ho tindrem, en fi, un president de la Generalitat nou que podrà, potser, i després aquest president podrà recuperar els presos polítics o no, o finalment la punició durarà. Durarà. Jo no ho sé. La veritat és que estic molt perplexa de com ha anat tot. L'Estat espanyol va cessar tot el govern. Part del govern es va quedar a l'exili. L'altra part ara mateix és a presó. Van convocar unes eleccions pretenent arreglar la situació. Les eleccions van tornar a donar majoria independentista. Justament els representants del partit polític del govern d'Espanya van quedar com mai, perquè van quedar arrasats a les eleccions, no tenen més que 4 diputats, és una representació ínfima al Parlament de Catalunya. Tot i així van aplicar un article, el 155, que intervenia finances, intervenia totes les nostres institucions, i portem mesos intentant investir un president que a Espanya no agrada, i cada intent d'investir un president amb els vots del Parlament, el president o el candidat ha estat no s'ha pogut fer perquè a Espanya no agrada. Ara sembla que tenim un nou candidat que teòricament hauria d'agradar, però ja pensen que tampoc els hi acaba d'agradar. Esperem que es pugui investir un president i que serveixi d'interlocució, recuperar institucions, això serà bo pel país, i si és bo pel país, doncs serà bo per tots, i pels presos esperem que també. Tu, que fas part de les famílies dels presos polítics, sabem que Amnistia Internacional ha fet un discurs en favor, diguent que sí, que són veritablement presos polítics. Doncs com és el diàleg amb Amnistia Internacional? Amnistia Internacional, molts eurodiputats, moltes organitzacions confirmen que la presó preventiva no està justificada, que són presos polítics perquè hi ha interlocutòries del jutge en els que diu molt clarament que hi són per les seves idees polítiques a la presó i perquè hi ha un escenari determinat a Catalunya, però parla clarament d'ideologia, per tant són presos polítics. Hi ha moltes organitzacions d'Europa que se senten incòmodes amb la vulneració d'aquests drets, i la veritat és que això ens dona forces. I doncs estem en un reinat a Espanya, i el rei, que he encontrat una vegada, quan era només que príncipe en Sitges, fa temps, doncs el rei que es diu Felipe VI, com el 4, que de mal record per reis catalans, s'ha implicat, i normalment el rei no s'hauria d'haver tan implicat a contra de Catalunya que això pareix. Mateix el rei, l'antirei Juan Carlos ha dit que la merda, ha dit el rei, l'antirei ha dit la merda ve d'aquest govern de Rajoy. Doncs, jo prefereixo no opinar sobre la monarquia, només que està clar que hi ha un moviment molt ampli a Catalunya de moltíssima gent que no entén que hi hagi un cap d'estat que no hagi escollit ningú. La gent a Catalunya el que vol és poder escollir el seu sistema i per tant poder escollir o construir una república, però de la manera pacífica i democràtica. Esperem que això algun dia pugui ser així. I la teva vida privada és una mica trencada, no, per aquesta història? Una mica no, concretament. No, per ser segur. Està al revés, perquè a banda de l'impacte que suposa tenir el marit a la presó,
a nivell personal, resulta que és un marit que és una causa, és un pres polític, això ha suposat un gran moviment a Catalunya de solidaritat, que agraïm moltíssim i que és necessari, però això representa que les famílies hem de ser una mica la veu d'ells perquè la tenen silenciada i també ens obliga a agrair moltíssim tots els actes de suport que es fan i per tant tenim l'agenda molt plena, a banda de que totes les gestions que s'han de fer amb un marit a la presó doncs són moltíssimes i a nivell econòmic doncs són gent que s'han quedat pràcticament sense ingressos o amb pensions molt petites, sí. Els viatges són molt cars, s'ha de gestionar també, gràcies a Déu els podem fer amb la solidaritat, però per això, representa fer molts canvis a la família. És diners que ells es concerta, vos porto avui, perquè era el pretext de la vostra recepció, el més que el cor, és útil. És molt útil. Primer, perquè evidencia que el moviment és pacífic i que hi ha molta gent al costat, que no estan sols, i després perquè aquests diners ens ajuden a nosaltres a poder fer aquests viatges, ens ajuden a nosaltres a poder anar a Madrid amb mínim confort, perquè si no, no podríem fer aquests viatges, i per tant els agraïm, la veritat és que agraïm la solidaritat moltíssim. Podria ser interessant per vosaltres d'encontrar la diputada francesa, perquè per de francesos de l'estranger, que està en marxa, Samantha Casabona, que s'ocupa d'Espanya i Portugal. Podria ser interessant per fer un pont entre el president i la vostra causa? Nosaltres agrairíem qualsevol pont. De fet, el nostre moviment ha demanat sempre diàleg, sempre poder parlar, sempre poder-se entendre. No volem imposar absolutament res. El moviment ha sigut de demanda, de diàleg i de parlar. I així és l'essència catalana. Qualsevol possibilitat d'establir diàlegs, de mediar, de fer ponts, de cosir una societat que ara s'ha trencat, però no s'ha trencat per culpa del moviment nostre, s'ha trencat per culpa de la imposició i de la repressió. Qualsevol cosa que serveixi per cosir, nosaltres estarem a disposició i a més ho demanem. La veritat és que poder ser aquí avui i que algú ens escolti és importantíssim, perquè ens trobem amb moltes impossibilitats de parlar i amb moltes mentides després publicades. I a Europa hi ha aquest Tribunal de Drets Humans i s'ha portat una qüestió a aquest tribunal, la colla, si puc dir, de les famílies d'exiliats, i han anat a demanar a aquest tribunal? Tot això, la justícia europea és lenta, primer s'han d'esgotar certs passos de la justícia espanyola, però quan hi ha vulneració de drets nosaltres ja ho portem als tribunals europeus. No només als tribunals europeus, nosaltres intentarem fer totes les denúncies de vulneracions de drets a tot arreu, i l'associació intenta anar a tot arreu que se'ls convida, i a través de les organitzacions no governamentals, sí, que fan també pressió a les Nacions Unides, intentem fer sentir la nostra veu. Senyora, moltes gràcies i ens veurem més tard si la història va bé o no va bé. No va bé. Moltes gràcies. Gràcies.